Bé, bon dia. Jo sóc Manel Sant Romà, sóc el director de l'AOC i benvinguts a casa de tots, diguem-ne, perquè l'AOC, com sabeu, treballa per totes les administracions catalanes i precisament per això vam pensar que l'AOC no es podia quedar simplement fent les coses més o menys bé. Si es fa més o menys bé és opinió de a part dels paràmetres objectius hi ha moltes visions, hi ha gent que està encantada, hi ha gent que diu que això és un desastre, segur. Bé, doncs, el dia a dia és importantíssim i és el que ens dediquem més recursos i més esforços, però vivint en el món que vivim vam tenir clar des de l'any passat, quan vaig entrar, que calia posar unes quantes virolles, no?, en el passat demà o en l'avui mateix, perquè estan passant coses, com tots sabeu, a nivell tecnològic que estan canviant el món. Fruit d'això, doncs, vam crear un petit grup de gent dirigits pel Miquel Estapé que es dediquessin a la innovació i al pensar per damunt del dia a dia i veure-les venir. I veure-les venir vol dir veure venir un nou tsunami format per diferents tecnologies que avui suposo que repassareu, algunes de les quals estan ja aquí impactant i algunes arriben demà a la tarda. Algunes ja estan afectant països del món que nosaltres no ens n'entenem, però, per exemple, doncs, la República de Geòrgia, el Caucas, que per tothom continua sent un món molt remot, però està a 3 hores d'avió de Barcelona, ha tancat el registre de la propietat. No és que hagi socialitzat la propietat, sinó simplement que això d'haver-hi un lloc on vas i dius, bueno, es venia a registrar i un munt de papers i tal, i llavors el que vol comprar allò doncs també ha de passar per allí, doncs això s'està acabant, perquè hi ha tecnologies molt senzilles, tecnologies que han existit durant anys, però que ara juntes han madurat i amb bones idees que té la gent arreu del món, que estan produint canvis tremendos. Bancs, notaris, registradors, és a dir, gent de l'entorn de l'administració, estan literalment on fire i estan... Segur que mentre estem parlant hi ha dotzenes de reunions arreu del món parlant d'una cosa basada en tecnologies que existeixen i amb una bona idea que es diu blockchain, no? I això està canviant el món. I els bancs tenen por, i els notaris tenen por, i els registradors tenen por, i això belluga les consciències i les actituds. A l'administració sembla que res no passi, les coses van evolucionant, pel meu gust molt lentament, mentre que literalment al nostre voltant el món està en revolta a molts nivells, però sobretot també a nivell tecnològic. La intel·ligència artificial està aquí, tots poquet a poquet ens en anem donant compte de que pots agafar una pàgina en finlandès, per dir una llengua que suposo que ningú d'aquí parla, o en suahili, i li apretes un botonet a la màquina i brum, te dona un text que és català, més o menys, o que és espanyol, i que més o menys l'entens. I això no ens en donem compte i està entrant. O, per exemple, abans d'ahir jo dinava amb el doctor Jordi Monés, que és el director dels serveis mèdics del Barça i que també és el director de l'Innovation Hub del Barça, que em deia, o sigui, és un especialista en malalties molt xungues de la vista, amb problemes de la retina i problemes molt seriosos, que em deia literalment, diu, és que estem, o sigui, els metges tenim, tal com ho fem ara, tenim els dies comptats, em deia ell, no li deia, perquè l'allau tecnològic és brutal. I en particular els temes relacionats amb la intel·ligència artificial. Si amb un metge, que és una persona que al final fa coses en funció del coneixement que té,
li canvia la vida el tenir un aparell al costat que li està dient, li està informant de coses, no sé per què no li ha de canviar amb un secretari d'Ajuntament o amb un funcionari d'atenció al públic. No sé per què no. És a dir, tot i que tots hem desenvolupat aquí sou molt joves i molt actius, però dintre del món de l'administració un desenvolupa capes d'aquelles que diu mare de Déu. Sí, mare de Déu, mare de Déu, mare de Déu, fins al dia que arriba. I el dia que arriba molt ràpid, a no ser que ho hagis vist arribar i t'hagis preparat. Per tant, el que aneu a fer avui és, a part de que us ho passareu molt bé, és absolutament necessari. No suficient, però és necessari. És necessari que, segur que molts de vosaltres, perquè si esteu aquí és que sou menys inquietes, i segur que res del que us explicaran us sorprendrà, segur que moltes coses ja les sabeu, però és absolutament necessari que conegueu amb veu dels exploradors, dels que han anat mirant allà lluny el tsunami que ve i per on ve, que sentiu de la seva veu coses que us podran donar idees de per on heu de començar en les vostres organitzacions a bellugar les coses. Perquè ja anàvem tard en moltes coses, ja ens està costant que l'administració incorpori el cloud, ja ens està costant que l'administració incorpori les xarxes socials, ja ens està costant que incorpori el Big Data, i anem tard, i venen coses noves. Per tant, el primer, com sempre, és don't panic, o sigui, tranquil·litat. Tranquil·litat perquè si perdem la tranquil·litat llavors pot passar qualsevol cosa. Però, dit això, seríem frívols o seríem inconscients si no miréssim el futur. I avui parlareu, de fet, del present, però d'un present que té capes, algunes de les quals probablement, algun d'aquests núvols probablement no produirà tormenta, però n'hi haurà alguns que les rieres seran plenes d'aigua. I aquell diu, no passa aigua per aquí, si és seca la riera. Quan baixa, tots heu vist, molts de vosaltres, si esteu pel Maresme, dius, collons, si això està sec aquí, poses els cotxes allí i bum, i baixa que d'això. Doncs venen núvols plens d'aigua i estem amb rieres molt seques. Estem en rieres molt seques, no plou, fa molt de temps que no plou l'administració, tot i que va caient gotes, i sí, parlem del Big Data, però aconseguir dades d'una administració a l'altra continua sent un calvari, i sí, parlem de les xarxes socials, però després hi ha normes que prohibeixen no sé què, entre el Facebook, i, bueno, en fi. Doncs bé, la bona notícia és que ve aigua, i avui el que fareu una mica és explorar això, passar-vos-ho bé, si un no s'ho passa bé no pot fer bona feina, el qual no vol dir que passant-s'ho bé faci bona feina, però si no s'ho passa bé no pot fer bona feina. Jo crec que avui s'ho passareu molt bé i ja està. I no vull dir res més i gràcies. I espero sobretot que quan detecteu aquests núvols amb l'aigua aneu informant als vostres voltants que venen tormentes de bon rotllo, o sigui, no tormentes però que el que no porti paraigües doncs es mullarà. Molt bé, no sé, te toca a tu, Xavi? Bàsicament ho ha explicat molt bé el Manel. Nosaltres ens dediquem una mica a explorar el que està venint. El Xavier porta molts anys, mitja vida, fent innovació i estratègia i sempre ha volgut vincular les dades en el management. I d'allà sorgeix el nostre projecte 8Wires, que pretén fer aquest vincular tecnologia, management i entendre per què estan passant les coses. I amb això vam fer un petit exercici de síntesi d'aquest tsunami que ens costa d'entendre per què està passant tot alhora. I venen de molts llocs diferents les diferents tendències i el que vam tractar de fer és un petit resum, síntesi, per entendre millor cap a on estem anant. El primer que se'ns va acudir és dir, fixem-nos en la Fórmula 1. La Fórmula 1 ja sabem que som punters en temes d'automoció i molts cops el que passa a la Fórmula 1 acaba traduint-se al vehicle comercial al cap d'un temps. I qual és la Fórmula 1 de la tecnologia? Per nosaltres ho teníem clar, era la NASA. Ens vam fixar en la NASA. Tota la innovació
tecnològica és a partir del roadmap tecnològic de la NASA, que mira 40 anys vista, i vam dir, segur que ells tenen la clau, perquè d'ells vam treure el microones, d'ells vam treure els bràquets dels dents, d'ells vam treure tonteries com pot ser el tub de la pasta de dents, no? I diem, si ho fa la NASA, probablement acabi arribant a la gent. Però és que la NASA és una empresa, bueno, és una organització, diguem, molt consolidada i que té uns processos i que està mirant a 40 anys i fa sempre les coses de la mateixa manera. I en canvi ve el senyor Elon Musk i munta Tesla, munta SolarCity, munta SpaceX. Amb Tesla fa l'autopilot, que és el conductor intel·ligent. Amb SpaceX fa el primer coet que pot anar i tornar, cosa que la NASA mai s'havia plantejat. És una cosa que sembla de sentit comú. Estem llançant coets que mai tornen i perdem aquests diners. I la mentalitat de les startups fa que siguem més eficients tecnològicament. I t'adones que tota una sèrie de startups estan tirant de la cadena tecnològica, però des de la base, des de la gent, sumant esforços. Per exemple, el cotxe autònom, si no tinguéssim milers de... crec que són ja milions de milles recorregudes per cotxes autònoms, no serien tan intel·ligents. I aquesta intel·ligència col·lectiva no estaria tan ben aprofitada. Per tant, tenim la NASA, tenim les startups que estan sortint i enmig les startups que estan consolidades. Tots els Googles, els Amazon, els Facebook, que estan fent evolucions bestials de les tecnologies. I amb això, nosaltres el que vam fer és anar a mirar les tendències tant de startups com de gent... Us ho fico en pantalla completa, no sé si es veu molt bé, però vam crear... us ho explico, Vam mirar tant a Gartner, que és l'oracle tecnològic, com a les startups, com vam rebuscar la NASA, vam recollir de diferents fonts tendències. De què parlen? I ens vam adonar que parlen molt de lo digital i de lo físic, que és el que estem veient en la digitalització, com interactuem en els zeros i els uns, no? Però ja hi ha un component que comença a ser molt important, que és el biològic. I doncs, de cadascun dels 4 àmbits, digital, físic i biològic, vam escollir 4 tendències. Del digital, realitat virtual i augmentada, intel·ligència artificial i machine learning, internet de les coses i blockchain. Del físic vam escollir impressió 3D, nanotecnologia i nous materials, robòtica i ciències quàntiques. I del biològic vam escollir neurociència, que és un món que està per descobrir com funcionen els nostres cervells, el desenvolupament de medicaments avançats, la genòmica i metagenòmica i la biologia sintètica. Òbviament, tot això no afecta de primeres a l'administració local, però per això es va fer una tria de les 7 que creiem que més impactaran en els propers anys, que eren internet de les coses, blockchain, realitat virtual, impressió 3D, robòtica, big data i intel·ligència artificial. Tot això, un cop teníem aquestes 12 tecnologies, el que vam pensar és també per què s'havia donat aquest tsunami, per què està passant tot alhora. I el que ens va fer pensar és que probablement hi havia una base que havia alimentat això. I una de les conseqüències que té, per exemple, el Big Data, és que ajuda a que la intel·ligència artificial tingui un renaixement ara, perquè és una cosa que es feia fa 50 anys, i per què ara està passant? Perquè tenim dades i perquè tenim el núvol i perquè tenim una sèrie d'infraestructures. Les startups de fa 100 o 150 anys eren les elèctriques. Elles van revolucionar tot.
Ara, com veiem a una elèctrica? Com una organització pràcticament immòbil que es dedica a simplement facturar i fer arribar-te llum. La innovació aquí és que hem detectat una sèrie de tecnologies que s'han anat integrant a la nostra vida quotidiana com l'electricitat, que no hi pensem a ella, però hi és, i habilita totes les demés. I per això vam pensar en infraestructures com serien la connectivitat, que és l'internet, que sense ell no faríem res, i alimenta i fa que ens puguem connectar entre tots nosaltres. Creiem que la ciberseguretat serà una infraestructura clau per poder desenvolupar sobre d'aquesta connectivitat, i el Big Data i el Cloud, que també habiliten el possible desenvolupament de totes les demés. En un futur, probablement la intel·ligència artificial o el blockchain siguin una capa més d'aquestes infraestructures. Construïm a sobre d'aquestes tecnologies. I una mica aquest últim cercle el vam dedicar a quins sectors impactaran més. Però en aquest cas ja us he dit que les 7 que hem escollit per l'administració local són aquestes, i després està el context global d'economia de col·laboració, el tema del canvi climàtic, etc., que també són importants a tenir en compte. Sense més, us deixo al Xavier, que ell té molta experiència en l'àmbit de l'administració i que us explicarà també com veu ell l'impacte de les tecnologies. Gràcies. Bon dia a tots. Un gust poder estar aquí amb vosaltres i treballar aquest dematí junts sobre aquestes coses. Em fa molta il·lusió estar aquí també, amb el Manel i el Miquel, que fa uns quants anys que donem voltes a tot això. I en el que us comentava ara l'Anxo, el que hem intentat és veure quin és l'impacte d'aquestes tecnologies d'una forma que ens permeti, en la mesura del possible, avançar. Estem en una nova relació, a més, entre les persones i la tecnologia. I ara començarem a veure coses que fa un quant temps ens haguessin fet gràcia o haguéssim trobat ridícules i les trobarem molt naturals. Com, per exemple, parlar molt amb els nostres assistents virtuals, no preguntar a la Siri tonteries, sinó preguntar a la Siri coses que estan bé, complexes. Però escolteu, alguns de vosaltres no hi éreu, no us en recordeu, però vaja, els que ens en recordem, els primers que parlaven per telèfon mòbil pel carrer, que és una altra forma de relacionar-se amb la tecnologia, ens semblava que eren una gent que es volia fer veure. I per tant, aleshores, ara simplement, diguem-ne, adoptarem nous hàbits i això serà interessant, el canvi serà un canvi important, però, bueno, ho veurem. Hi ha en moltes d'aquestes tecnologies, i això en parlem molt amb l'Anxo, que és qui lidera tot aquest projecte a casa nostra, estan molt més clares d'aquí 25 anys que ara. És a dir, tenim molt més clar el que haurà passat d'aquí 25 anys que moltes coses que no sabrem si passaran en 5 anys, si passaran en 10, si passaran en 15. El que estem segurs, diguem-ne, el que passaran, i òbviament, diguem-ne, la forma en què passaran, doncs no està escrita, tot i que ja tenim moltes pistes, amb moltes d'aquestes, diguem-ne, imatges gràfiques que anticipen, diguem-ne, les tecnologies del futur. Jo tinc una mica la sensació que tornem a estar com als anys 90. De fet, a finals dels 90 ens vam plantejar crear aquesta casa. Això és una cosa del 99, que devíem estar pensant, no me'n recordo ja, 99-2000, ens plantejàvem crear organitzacions com aquesta precisament per afrontar una cosa que aleshores era per nosaltres el gran canvi, que era el canvi de l'administració electrònica, que ha anat molt lent, i ha anat molt lent, diguem-ne, perquè és obvi que les administracions públiques no són organitzacions creades per la incertesa, sinó creades per tot el contrari. Són creades per la certesa. Aleshores, quan les poses en un món que comença a canviar molt, ostres, són organitzacions dissenyades per un món que canvia a poc. I ara ens trobem, diguem-ne, amb aquesta contradicció. Bé, escolta, ens n'hem sortit fins ara, comparteixo 100% el que deia el Manel, més lent del que voldríem, sense ser un desastre, però tampoc sense ser tot allò que ens sembla que podríem ser a l'hora de crear valor. Què passa? Jo crec que hi ha una diferència molt important. Però, escolta, ho veurem, també em puc equivocar. Però em sembla que hi ha una diferència molt important. Si fem una mica
d'anàlisi del que vam fer aquells anys, no? Començaments dels 2000, finals dels 90, el que fèiem era tibar molt des de l'oferta. O sigui, l'administració feia tota una oferta de coses d'administració electrònica, fotíem grans reunions, fèiem no sé què, estàvem encara contestant una pregunta, que ens fèiem a mitjans dels anys 90, i la pregunta a mitjans dels anys 90 era, això d'internet realment serà molt gros? Realment ens canviarà la vida, això? Ara ja no ens la preguntem, aquesta pregunta. Ara ens fem preguntes similars sobre, escolta, això del Big Data, que al final, sí o no? I la intel·ligència artificial, jo crec que d'aquí uns quants anys no ens les farem, aquestes preguntes. Potser les posarem en el cercle, les posarem, com feia l'Anxo ara, les posarem en l'àmbit de les infraestructures, no ho sé, però jo crec que ja no ens les plantejarem, sincerament. Aleshores, estem una altra vegada davant d'aquesta sensació de tsunami, però estem més entrenats. Però hi ha una cosa que és diferent. La societat no és la mateixa. La digitalització de la societat no és la mateixa. Les acceleracions que s'han produït en nous fenòmens no són els mateixos. Ahir feia un any del Pokémon GO. Això del Pokémon GO ha sigut la cosa més bèstia del món, perquè ha pujat de cop i ha baixat de cop. Els hi han quedat 65 milions d'usuaris, que qualsevol de nosaltres amb 65 milions d'usuaris ens fotríem un pul encara que no fuméssim. Escolteu, les coses, diguem-ne, s'han de veure relativament, però nosaltres, des de llavors, des de la broma aquesta del Pokémon GO, tots sabem que les nostres ciutats un dia s'explicaran diferent, que la gent anirà per les nostres ciutats amb el mòbil i que no caldrà que entri als edificis per saber què passa, els edificis institucionals, els edificis turístics, el que vulgueu, no caldrà que entri, podrà a les 2 de la nit passejar i saber què hi ha allà dintre, i serà una cosa absolutament natural. L'únic que hi ha coses que no podem perdre de vista, i és que aquests processos són processos que van de pressa, Jo sempre dic, vigilem amb els ciberpapanates perquè són els que es pensen que tot el que passa a la tecnologia serà veritat. No. Però vigilem també a ser més escèptics del compte perquè les coses van seriosament. És a dir, escolteu, a l'any 2012 fa 5 anys, a l'any 2012, jo estava tornant de San Francisco i vaig conèixer els fundadors d'Airbnb. I me n'anava a fer una xerrada a la inauguració, la xerrada d'inauguració del Congrés Espanyol d'Operadors Turístics, d'hotelers, vaja. Vaig dir, hosti, acabo de conèixer una gent a San Francisco d'Airbnb que, hosti, em sembla que això serà una cosa important pel món del turisme, però bueno, ja ho veurem. Ja ho hem vist. No és que hagi canviat la forma de fer turisme. Home, a Barcelona l'any passat no sé si van facturar 1.200 milions d'euros. Però és que a més ha passat una altra cosa molt més bèstia. I és que intentant tots parar-ho, perquè tots ho hem intentat parar, ha canviat, diguem-ne, el mapa de lloguers i el mapa d'habitatge d'una ciutat. No va de broma, això. I, escolta, fa 5 anys, diguem-ne, home, jo passo una part de la meva vida professional a Boston i fa 5 anys jo anava amb taxi. I us puc dir, de tots els grans col·leges que estan al voltant de Boston, el que em costava el taxi fins a anar a l'aeroport. Us ho puc dir. Del Babson College fins a l'aeroport, $70. Bueno, em pago 50, 45, 50, però hi vaig amb Uber, entre altres coses perquè cada cop costa més trobar taxi, perquè molts taxistes s'han passat a fer l'Uber. I llavors, home, perquè és que l'experiència d'usuari no té color. No té color, ja no m'ho miro jo, doncs jo no m'hi poso, ja sé que aquesta gent tenen molts drets, que això és molt complicat de gestionar, no, segur que això és així i segur que les coses s'han de fer ben fetes en aquest camp, no m'hi poso. Jo parlo només com a experiència d'usuari. Com a experiència d'usuari, jo no veig mai, diguem-ne, sobre una mena de Google Maps, diguem-ne, per on ve el taxi que ha de venir a recollir. I jo no he fet mai una cosa que ja faig habitualment, que és enviar-li un WhatsApp al taxi i dir, ei, vigila que estic a aquesta porta de l'hotel i no estic a l'altra. O si entres al campus, entra primer per la dreta perquè em trobaràs en allà. Jo això no ho he fet mai amb un taxi.
Aquest món, per tant, és un món que canvia, i jo crec que hem de trobar... Jo crec que infundar el pànic, com deies, Manel, no serveix de res. Ara, aquesta vegada jo sóc molt optimista. Sóc molt més optimista que l'última vegada amb internet. Sóc molt més optimista. Primer perquè ens agafa més entrenats, però sóc molt més optimista perquè la societat és diferent i el que comença a passar és que les tecnologies són diferents. Hi ha una cosa que jo crec que ens hem de conjurar, i aquest dematí em sembla que és el centre del que hem de fer. Escolteu, les possibilitats que tenim de crear valor públic, valor pels nostres ciutadans, amb aquestes tecnologies són espectaculars. Són espectaculars. Això no és una amenaça, això és una enorme oportunitat de crear valor públic. És una enorme oportunitat de crear valor públic. Després parlarem d'algun exemple, però a mi sempre m'ha fet molta gràcia l'exemple aquest de Caserole, que són aquesta gent que han donat al voltant de Londres, que han donat, diguem-ne, han servit menjar a gent que té problemes, diguem-ne, per menjar, perquè són pobres, pel que sigui, perquè són gent gran, que viu sola, pel que sigui, sense necessitat de fer una cuina central i cues, que és el que hem fet tota la vida. Tota la vida hem fet una cuina central i cues. Doncs que no deixen d'estigmatitzar el que les fa. Escolta, doncs aquesta gent t'apuntes amb una app, és una mena d'associació de voluntaris, ostres, quan t'apuntes reps a casa com una mena de tàpers, i en què consisteix? Consisteix en que tu, quan cuines a casa teva, quan cuines macarrons, decideixes que en comptes de fer 3 racions en fas 6. I aquestes 3 racions sobrants, a través d'un mecanisme molt semblant a una plataforma tipus Uber, per entendre'ns, amb Big Data i intel·ligència artificial a darrere, et venen a buscar a casa, diguem-ne, el menjar i el porten aquell que no porta tota la setmana menjant macarrons, que no té intoleràncies alimentàries i que està més a prop de casa teva. Tindrem moltes oportunitats de crear valor públic i crec que és molt important tot això. Hi ha una cosa aquí que ens l'hem de prendre en sèrio, Sobretot també se l'han de prendre en sèrio els que els toca. Tenim tota una classe política per alfabetitzar. Són gent molt enfeinada i que quan parla d'aquestes coses, parla moltes vegades, diguem-ne, per intuïció. Llavors, jo crec que necessitem, sincerament, diguem-ne, un gran procés, diguem-ne, de tornar a entendre aquestes tecnologies, perquè és que si no, no aprofitarem enormement el potencial que hi ha. I això ho hem de fer entre tots, i no hem de bascantar ningú. Escolta, simplement el que hem de fer és generar dinàmiques que ens portin a això. Jo entenc perfectament que un alcalde que té 10.000 problemes no es pugui passar les nits estudiant què és la intel·ligència artificial. Ho entenc perfectament, i no faig broma amb això. Però entre tots hem d'aconseguir que les enormes possibilitats que hi ha al darrere de tot això, ostres, vagin també més de pressa perquè aquesta gent, diguem-ne, ens conscienciem entre tots i puguem fer-ho. I jo crec que ens conscienciarem sempre més fàcilment en les administracions locals que moltes vegades, diguem-ne, més amunt, com ens passa sempre. Darrere d'algunes tecnologies, com el Big Data i la intel·ligència artificial, el que hi ha és una manera diferent de prendre decisions. Segons com ho fem, caurem a la paràlisi per anàlisi. Però és que hem de prendre decisions d'una manera diferent. I el més difícil, i per això penso que si no hi ha aquest procés, digueu-li com vulgueu, d'alfabetització, digueu-li com vulgueu, serà més complicat, perquè el més difícil a la vida no és aprendre, el més difícil és desaprendre. I ara ens toca desaprendre. Ara ens toca desaprendre una determinada forma de prendre les decisions i adoptar-ne d'altres que ens permetran tenir molt més impacte. Escolta, les primeres experiències dels cossos policials que estan utilitzant el Big Data per identificar on probablement es produiran els delictes són bastant espectaculars, amb caigudes de delictes, diguem-ne, al voltant del 25%. Les caigudes importants d'un any per l'altre, diguem-ne, de les baixades de delictes acostumen a estar, diguem-ne, com a màxim el 10%. Per què? Doncs, home, perquè aquestes eines què et diuen? Et diuen una cosa que és una mica inquietant, jo ho reconec. Et diuen probablement, a partir de totes les dades, de les correlacions que s'estableixen, algunes que les induïm les persones i altres, diguem-ne, que la pròpia màquina t'ofereix, et diu probablement on es produirà un determinat tipus de delicte, en quines hores probablement es produirà,
no et diu, evidentment, a quina zona, i per tant, quin és el perfil probable de les víctimes, no et diu què ho farà, no et diu qui és el dolent, però et dona moltes pistes d'on tu has de posar els teus recursos. I això és el que ens permetrà amb moltes coses, amb moltes coses. Crec que el que passa és que moltes vegades serà inquietant perquè sabrem abans que hem de prendre una determinada decisió, però no haurem tingut temps moltes vegades de pensar per què l'hem de prendre. I això ens hi hem d'anar acostumant, però la veritat és que per mi serà molt important. Aquesta vegada el tempo amb el que fem les coses serà també més important. El món s'ha accelerat, nosaltres ens semblava que ja ho havíem vist tot amb acceleració a finals dels 90 i no havíem vist res. El món se'ns ha accelerat molt, i aquesta vegada és una mica diferent. Jo crec que en l'etapa d'internet, que a més jo crec que hem d'aprendre, diguem-ne, aquesta vegada no hauríem de fer-ho igual, no hauríem de tornar, diguem-ne, a muntar equips, diguem-ne, o grups, diguem-ne, que siguin els friquis en els ajuntaments, que siguin pels que passi tots, sinó que hauríem de mirar de fer una altra cosa, una cosa més transversal. Aquesta vegada, diguem-ne, és diferent. L'altra vegada, si anàvem tard, ningú ens apretava gaire, però aquesta vegada no serà així. Tindrem per un cantó els millennials, que ja no són millennials, i les noves generacions que cada cop més, diguem, estan acostumades a fer les coses d'una manera. Un procés d'alfabetització digital de moltes altres capes de la societat, que sense ser millennials també, diguem-ne, són consumidors, diguem-ne, habituals de determinades formes dels serveis. I després ens passarà una altra cosa, i és que aquesta vegada, per primera vegada, comencem a tenir tecnologies que en l'administració ens passa res diferent del que passa a tots els nostres altres clients de tots els altres sectors. I és que comencem a veure possibilitats de disrupció. La disrupció és un mode molt especial d'innovació. Hi ha 3 tipus d'innovació. La innovació incremental, que és aquella innovació que fem que quan tu tens una cosa i el que fas és millorar-la una mica. Això és innovació incremental. Això és que quan tu et compres un mòbil, la càmera que et porta aquest mòbil és una mica millor. Això és innovació incremental. La innovació radical quina era? És quan els mòbils no portaven càmera i s'hi van posar una càmera. És a dir, quan en els nostres mòbils vam començar a poder consultar el correu. O 1000, els pòstits, els que vulgueu, o sigui, coses que no existien. Això és innovació radical. En el món públic, ostres, una innovació radical per mi va ser molt interessant, va ser el bicing. Vam inventar la bicicleta? No! El que vam inventar és la forma que la gent pogués utilitzar d'una determinada forma les bicicletes a les ciutats sense necessitat de ser-ne propietari. I després hi ha la innovació disruptiva. La innovació disruptiva és el WhatsApp respecte a l'SMS. Normalment són coses, diguem-ne, que abans es feien, diguem-ne, per una via i que normalment eren de pagament o havies de passar per tota una sèrie de tràmits i que t'apareix una solució que trenca tot això. La primera vegada que vam tenir consciència, almenys jo, del que era això de la disrupció, era amb la música. Nosaltres vam deixar de comprar vinils, vam començar a vinils, casets, no sé què, vam començar a comprar, diguem-ne, CDs, i després va aparèixer una cosa que ningú sabia ben bé què era, que era una plataforma que es deia Napster, que et baixaves, diguem-ne, 25 virus i una cançó, però que tot això va canviar la forma en què nosaltres consumíem la música. I després ens va semblar que l'iTunes era l'última frontera, però després va venir l'Spotify, i n'hi haurà d'altres. I pocs mesos abans que apareixés Napster, Sony, que volia comprar tots els drets dels grans majors, es va gastar centenars de milions de dòlars comprant l'última gran major que li faltava. Ara, això que sempre ens ha fet gràcia vist des de fora, comença a passar-nos a l'administració. Comencen a haver-hi tecnologies que poden fer el que fem a l'administració respectant tots els preceptes que la llei diu
però sense necessitat de nosaltres. És la primera vegada que passa. Això ja passa a moltes altres indústries. El blockchain pot ser això. Serà això? En part sí. Jo realment, diguem-ne, si tingués un dels fills que volgués estudiar per notari, li diria, hòstia, pensa tu 2 vegades. Hòstia, ja està, ahí. Per què? Home, tot allò en què nosaltres juguem un paper molt important d'intermediació, doncs probablement ens anirà canviant. Imagineu-vos aquest panorama, que jo crec que no és difícil d'imaginar, d'unes ciutats en les que nosaltres fem aquesta combinació de tecnologies que hem seleccionat aquí, amb el Miquel, amb la Judit, amb el Jordi, amb l'equip d'aquí i amb l'Anxo, que és dir, home, imagineu una ciutat sensoritzada, més sensoritzada del que està, una ciutat on la internet de les coses, és a dir, posarem al començament d'això de la internet de les coses, ens passarà com moltes altres vegades ens ha passat amb la tecnologia. Primer ens passarem 3 pobles, ho anirem sensoritzant tot. Després veurem que hi ha coses que té sentit sensoritzar i coses que no. Però això ens canviarà, per exemple, la forma de llegir el tràfic de les ciutats. Home, esclar que ens canviarà. Home, i passarà una cosa, home, que pot estar bastant bé, i és, ostres, que els ciutadans comencem a ser tractats com gent intel·ligent i que hi hagi carrers que durant una estona al dia es pugui fer una cosa i durant una estona al dia se'n pugui fer una altra. Per què? Home, perquè tindrem molts elements, diguem-ne, que ens diran, escolti'm, si durant aquesta estona aquest carrer doncs, és només de pujada, anirà millor, però si després durant el dia és de pujada i de baixada, ostres, ja anirà millor. I tot això, diguem-ne, podrem fer-ho i podrem tenir molts més elements, diguem-ne, per identificar moltes coses. Per exemple, podrem donar molt millors serveis socials, però molt millors serveis socials. Per què? Perquè tindrem una radiografia molt més important. Nosaltres tenim una administració que té un problema, i és que té un problema tècnic, no polític, i és que pretén innovar preguntant coses a la gent. Si voleu innovar, no pregunteu res. Preguntar serveix per una altra cosa, però no per innovar. En el món privat igual. Si tu vols innovar, no preguntis res a ningú. Observa, fes propostes, posa les propostes en un prototip i després pregunta. O mira, diguem-ne, com la gent reacciona al prototip. Nosaltres el que hem de fer és observar la vida. Hem de ser més observadors que preguntadors. I hem de preguntar quan fem les propostes noves i les posem sobre la taula. Llavors, aquesta sensorització de les ciutats serà, a més una gran font per a les nostres observacions. Què passarà? Que aquesta sensorització, això que posarem sensors a tot, ens donarà, diguem-ne, molta informació que no tenim sobre la forma com la gent fem les coses. No com ens sembla que es comporten els ciutadans, sinó com es comporten els ciutadans. Ens donarà un volum enorme de dades. És veritat que portem molt de temps, i algú de vosaltres segur que sou campions locals, diguem, al món de l'open data i aquest món. Tot això canviarà en molt pocs anys, en molt pocs anys. En molt pocs anys. I això què ens permetrà? Home, ens permetrà tenir un nivell d'aprofundiment sobre les coses que interessa tenir aprofundiment. Tampoc hem de ser papanates. Si jo vull preguntar-me si estic moreno, ja està, jo en tinc prou, em miro el braç i dic, hòstia, no estic moreno. Ja està, no cal més, no cal. Ara, si jo tinc un problema a l'os, ostres, jo el que podré fer serà baixar a nivell, diguem-ne, molecular i saber què em passa, diguem-ne, en el moll de l'os. Per depèn de què, no cal, però per depèn de què sí, doncs amb les dades passarà el mateix. Amb algunes dades no cal, però no hem de ser papanates, i amb altres sí. I amb aquelles que cal, ostres, tindrem uns volums extraordinaris de dades i unes màquines que ens permetran generar un tipus de models que ens ajudaran a prendre decisions. Haurem de canviar la forma de prendre decisions? Sí. Haurem de canviar el ritme de presa de decisions? Sí. Home, si els equips que prenen les decisions es reuneixen un cop al mes i nosaltres tenim un sistema de Big Data que ens permet ajustar molt les decisions que hem de prendre un cop a la setmana o un cop al dia, home, haurem de canviar el tempo. Per què? Per millorar el nostre servei.
I ho farem? Clar que ho farem, perquè serà molt millor per a aquells que té sentit que nosaltres treballem, que serà molt millor pels ciutadans. No? I tot això serà molt complicat, no, seran programes d'ordinador, seran coses, diguem-ne, molt visuals. No ens haurem de posar a estudiar Big Data, excepte els que els interessi molt. Per cert, que si els li interessa molt, li anirà molt bé, perquè en aquests moments hi ha molta dificultat per trobar gent, i si no, pregunteu a l'Anxo. Tindrem, a més, ajuda. Tindrem programes que ens ajudaran a prendre decisions, i que són programes que, si ho dius amb el nom d'intel·ligència artificial, queda molt rimbombant. La intel·ligència artificial serà molt important, sí. Serà més important que els homes? Home, complicat, Ara la intel·ligència artificial, de moment, és més artificial que intel·ligència, però acabarà sent intel·ligència artificial. I què serà? Seran coses millors que els homes i les dones amb temes molt concrets. Però aquesta visió nosaltres integral que tenim, home, escolta, nosaltres ens estem dissenyant des de fa desenes de milers d'anys. No és tan fàcil substituir-nos. I no serà una lluita d'intel·ligències, la intel·ligència natural de les persones contra la intel·ligència... No, serà la suma i guanyarem nosaltres. Només faltaria. La intel·ligència artificial són 3 coses. Màquines que prenen decisions autònomament sobre regles que els hem posat. La nova paraula que sentirem, diguem-ne, fins a la sopa serà algoritme. Tots tindreu el mapa dels algoritmes del vostre ajuntament. Segona cosa, la intel·ligència artificial són màquines que aprenen de l'experiència, i això ens va molt bé. Això ens va molt i molt bé, perquè ens donarà moltes pistes sobre decisions que podem millorar moltes coses. I 3, a molts dels programes d'intel·ligència artificial ens hi dirigirem a través de la veu. La qual cosa, diguem-ne, ara estem parlant, quan la gent ens veu parlar pel mòbil, ens veu parlar amb una altra persona, però no passaran gaires anys que utilitzarem més el mòbil per parlar amb els nostres assistents d'intel·ligència artificial a la feina que necessàriament amb altres persones. Després, si hi ha algú que s'acaba enamorant del seu assistent d'intel·ligència artificial, escolta, que disfruti, ja està. Però això, diguem-ne, no passarà, entens? És que ho assumirem molt bé, és que ens adaptarem, i escolta, jo recordo, perquè tinc un amic que és molt puntillós, és un tio perfecte, i aleshores aquest tio es dedica, diguem-ne, al món de la comptabilitat. Llavors aquest quan va sortir l'Excel, hòstia, ell no s'ho creia. Llavors què feia? Els 2 primers anys, 2 anys, no 2 mesos, 2 anys. Aquest què feia? Hòstia, el tio feia l'Excel i ho feia a mà. Bueno, com sempre. Ja està. Hòstia, i al cap de 2 anys va dir, no, això de l'Excel funciona. Ja està. Hòstia, funciona, ja està. Aquí paguem les nòmines, els proveïdors, tot funciona. Doncs amb els programes aquests ens passarà el mateix. Perquè són programes que milloren molt a partir de l'experiència. Hi haurà coses que seran molt interessants, que ja existeixen. Això mateix dels programes de traductors que deies, Manel, això, ara quan va ser l'última actualització del Google Translator? Fa 2 mesos? Espectacular, tu, espectacular el canvi que han fet. O sigui, l'última versió és bastant espectacular. Doncs aquesta mateixa gent, amb Skype a davant, estan aconseguint, diguem-ne, mecanismes de traducció parlada, sincrònica, amb 2 segons de diferència. Tampoc muntaria jo en aquests moments una empresa per això de les traduccions, ni em posaria... Entens? Això ho faré, escoltarem un conferenciant, simplement ens sintonitzarem des del mòbil i ja està, diguem-ne, tu escoltaràs en català, en castellà o amb l'idioma que tu vulguis. Perquè han aconseguit una cosa que és molt bèstia. Abans ens semblava que per fer això s'havia de passar per una llengua única. És a dir, que tu parlaves en japonès, es traduïa a l'anglès i de l'anglès es traduïa al castellà. No, ara no. Han aconseguit un sistema de traducció, diguem-ne, multilateral, que no passes per la llengua i tot això té a veure amb aquestes noves tecnologies. Quin és el factor important per mi? Bueno, el factor important és no oblidar mai que nosaltres ara, com a ciutadans o com a consumidors,
som diferents si portem el mòbil a la mà. A les empreses hi ha una cosa que els serà dramàtica. És i serà dramàtica. És una cosa que tècnicament es diu el perfeccionament de mercats. Tu, amb el teu mòbil a la mà, pots saber a la teva ciutat on aquest model de nevera, de frigorífic, està més barat. I és fàcil saber-ho. Això, que és una tonteria, és un gran desastre en termes econòmics per moltes empreses, perquè moltes empreses vivien de la falta d'informació dels seus clients. De fet, doncs això ha fet sobreviure moltes botigues de barri. Si l'únic factor és el preu, ho tens malament, si no hi afegeixes altres factors. Doncs a nosaltres ens passarà una mica el mateix. Nosaltres cada cop més ens trobarem amb ciutadans que trobaran que més que necessitar assistència, trobaran totes les formes, diguem-ne, d'assistència legal, d'assistència sobre els nostres serveis, etc., d'una forma fàcil. Per nosaltres, ostres, necessitarem a aquesta gent que està al centre entendre que el nostre servei és un servei, diguem-ne, que només serà realment diferencial, realment, diguem-ne, ostres, crearem el màxim de valor que podem crear en cada moment si nosaltres som capaços d'estructurar-nos amb una certa flexibilitat al voltant dels ciutadans. I és al revés ara. Tenim les lleis, tenim les estructures, tenim les persones, tenim les, com es diu això, la relació de llocs de treball, tenim no sé què. Hòstia, som organitzacions d'una rigidesa brutal. I anem un món d'una flexibilitat total. I aquí el lío aquest només es aconseguirà per una cosa, i és que el canvi serà perquè no tindrem opció. I per tant soc molt optimista. Perquè aquesta vegada jo crec que no hi haurà opció. Però això de començar... I la pregunta clau que ens hem de fer és, per exemple, avui quan treballem aquestes tecnologies, i aquesta és una de les 4 lents, una cosa que després parlarem amb el Miquel, la pregunta clau que ens hem de fer és no què necessiten els ciutadans, el que necessiten els ciutadans i ens ho diuen, i per això sí que serveix la participació ciutadana. No, el que ens hem de preguntar és què necessitaran els nostres ciutadans que encara no ens diguin. Que és aquí on podem fer una mica d'estratègia de veritat i on podem, diguem-ne, generar un tipus de dinàmica interessant. Acabo. Aquesta nova etapa està plena d'oportunitats, després treballarem una sèrie de reptes. Jo crec que tenim una cosa que, ostres, la impressió 3D, per exemple, és això. La impressió 3D és això. És la capacitat de que nosaltres podem fer una personalització de masses. Masses i personalització no lliga. És un oxímoron, no lliga. O una cosa és de masses o és personalitzada. Doncs no, ho podrem fer. És a dir, la impressió 3D et permetrà imprimir coses, per cert, amb un tipus de dissenys que la impressió 2D o que el format, diguem-ne, de motllos no permetia, molt més sostenibles, a més, i que cada una estigui diferent. Hi ha una cosa que en la fàbrica, perdó, en l'empresa d'HP d'aquí de Sant Cugat passa. I és que tu, quan compres un llibre a Amazon, la meitat de les vegades, la meitat, aquest llibre físicament no existeix. Quan tu apretes la tecla, si és d'algú del sud d'Europa, en el moment que tu apretes la tecla, Amazon ja no fa res. Tu apliques la tecla de comprar i automàticament surt l'ordre d'imprimir el llibre. I els llibres s'imprimeixen d'un a un, perquè és molt més barat en aquests moments imprimir-los d'un a un. Ei, això és al revés que abans, Abans, quan fèiem un llibre, que dèiem, bueno, en fem 500 o 1.000. Per què? Home, perquè el barat, el car era el començament. Després, un cop tenies 500, només pagaves el preu del paper. Ara no. La manufactura digital és poder fer les coses una amb una, amb un preu que et surt més barat fer-ho d'aquesta manera que no pas fer molts llibres, haver-los d'emmagatzemar i gestionar les coses des d'una logística centralitzada. Però si els fas d'un amb un, és que els pots personalitzar. És que si volgués Amazon ens els podria enviar tots amb el nostre nom firmats per l'autor. Directament, no és que no hi ha cap dificultat. I suposo que serà una opció de pagament dintre de poc. Doncs nosaltres podrem fer una cosa que sense conculcar
cap norma d'igualtat, d'equitat, nosaltres podrem donar serveis personalitzats als nostres ciutadans. I tant que els podrem donar. I tant. I això serà diferent? Home, sí, serà molt diferent. Perquè no és el mateix una persona que viu sola que una família nombrosa. I ho podrem fer i podrem sortir-nos-en bé. Podrem crear polítiques socials molt més precises, amb molta més anticipació. Ostres, fa uns dies, parlant de models de desenvolupament, una persona que si ve aquí a Barcelona, m'agradarà veure si ens podem veure, que es diu Luis Alonso, està treballant al Media Lab de l'MIT. Estan fent un projecte amb Andorra, perquè Andorra deu ser l'únic estat, m'imagino que deu ser fàcil, diguem-ne, treballar de segons quina manera les dades. Doncs està fent una cosa interessantíssima, i és que vosaltres imagineu que abans de prendre qualsevol decisió en el vostre ajuntament, una decisió pot ser, urbanitzem aquesta zona d'aquí, o posem aquest polígon industrial aquí, o, escolta, enderroquem aquests 3 blocs per posar-los en un altre lloc. El que et permet és una cosa que mai, jo no l'havia vista mai d'aquesta manera, i és que sobre una maqueta, i evidentment després sobre dades, però sobre una maqueta veus físicament el que passarà. És a dir, tu dius, hosti, poso 3 blocs més de pisos aquí, doncs veus el que passarà amb el trànsit. Veus, diguem-ne, o sigui, no és allò que dius, bueno, és que hem de calcular, que no sé què. Jo me'n recordo de la primera etapa dels ajuntaments, que nosaltres fotíem una cosa molt bèstia, i és que nosaltres fèiem una obra, i la veritat és que no calculàvem el manteniment. Després tot això ja va canviar, després ja, però els primers anys, tot era fer obres, i després, hòstia, les coses s'havien de mantenir. Doncs ara, ja sabíem, diguem que s'havien de mantenir, però el que no calculàvem és tots els vectors que aquella nova cosa que posaves comportaven per moltes altres. És que ara ho podrem veure. Per exemple, això ens permetrà fer polítiques de sostenibilitat que no tenen res a veure. S'ha acabat això de gestionar l'aigua per un cantó, l'energia per un altre, els residus per un altre. Podrem començar a fer salts en la sostenibilitat del territori de veritat, perquè podrem començar a veure què passa quan gestionem això junts. I ens permetran coses que fins ara jo crec que no. Ens permetrà una cosa, el blockchain, per exemple, ens permetrà una cosa que està bé, que és, ens permetrà la transparència sense burocratitzar-nos. Ara tenim un atac de transparència que resolem, diguem-ne, és una de les conseqüències de la corrupció, tenim un atac de transparència, què passa? Que aquest atac de transparència ens porta a ser més buròcrates que mai, diguem, per ser transparents. No, home, no. Hem de ser capaços de fer les dues coses alhora, ser transparents i no burocratitzar-nos. I tindrem eines que ens permetran fer aquest tipus de possibilitats. I després, jo sincerament crec que no cal, diguem-ne, esperar a la computació quàntica, que és una cosa, diguem-ne, que la computació quàntica serà molt divertit perquè serà la primera gran eina que farem servir, que ningú entendrà com funciona, però que funciona. Cosa que serà, sí, això serà una cosa extraordinària, perquè això de la computació quàntica no ho entén ningú, però es funciona. Només sabem que funciona, que posant determinades coses funciona. I ara només tenim un problema de temperatura, és veritat o no? Bàsicament de temperatura, diguem-ne, a l'hora de fer funcionar aquests ordinadors. Escalfen massa, per entendre'ns. Ostres, doncs, no cal arribar a aquest extrem. Hi ha una cosa que podrem fer, i que jo crec que no podrem deixar de fer, i és que totes aquestes eines ens permetran prendre decisions molt més eficients. Molt més eficients. És a dir, podrem realment, diguem-ne, allò, ostres, podrem realment, bueno, ara és molt fàcil fer la broma, però home, és que potser ja amb les eines que teníem ho havíem de fet, podrem realment saber si una ciutat necessita o no necessita un segon aeroport, o si fins i tot té sentit que li posem un aeroport. És que vaja, és que no tindrem cap excusa, perquè li podrem posar 25 models, però vaja, és que serà molt evident, diguem-ne. Llavors, jo crec que aquesta nova forma de prendre decisions, per mi, en generarà una nova forma de crear valor públic. Crec que la tecnologia ens dona unes potencialitats com mai.
Per tant, la tecnologia no és una cosa que puguem bescantar, però no tots hem de ser tecnòlegs. El que és més important és que tinguem molt clar les raons per les quals, diguem-ne, fem les coses. La tecnologia, per molt sofisticada que sigui, moltes vegades és el com. Nosaltres hem de saber contestar els perquès de les coses. El que m'interessa és que la gent que viu sola en una ciutat visqui menys, se senti menys sola. Això és el que a mi m'interessa. Llavors posi tecnologia, però primer has de saber què t'interessa. No al revés. Moltes vegades ho fem al revés. La innovació no està en la tecnologia, la innovació està en la mirada. Nosaltres ens hem d'entrenar molt a mirar d'una forma diferent. I evidentment la tecnologia ens permetrà moltes coses. I els canvis reals només passen a les persones. Els ajuntaments només canviarà quan canvia la gent dels ajuntaments. I quan canviem la cultura, quan nosaltres també pensem que és veritat, que si nosaltres no canviem no hi haurà cap canvi. I quan hi hagi una massa crítica mínimament que pensi això, passarà. I evidentment quan passi per les persones, els ciutadans. L'element central és posar les persones al centre. Però això és fàcil de dir, és molt difícil de fer. Perquè si tu vols posar de veritat les persones al centre, el que fas és, a partir d'aquí, intentes organitzar-te per crear en cada moment el màxim de valor públic que tu pots crear en funció dels instruments. I el que ens ve ara a les mans és un tsunami d'instruments que hem de ser capaços d'utilitzar per crear valor públic. Què succeeix? El mateix que ha passat sempre. Que tot això primer tenim moltíssims més exemples del món privat que del món públic. Error! I per això em sembla que aquesta vegada hauríem de fer-ho una mica diferent. Error! Crear valor públic no és el mateix que crear valor en una empresa. Nosaltres treballem més per empresa que per sector públic. Ho sabem bé. Nosaltres treballem el 70% per empreses. Per tant, nosaltres amb això ens hi passem el dia. No és el mateix. A mi no em serveixen les mateixes eines. Perquè els perquès són diferents. Per tant, nosaltres necessitem una generació de gent en el sector públic que agafi aquestes eines, que pensi els perquès des del sector públic i que creï valor públic, no només imitant el món privat, que de vegades podrà fer, sinó generant dinàmiques, regles pròpies, i jo crec sincerament que tenim unes possibilitats enormes al davant. Treballeu pel col·legi de notaris? Què? Treballeu pel col·legi de notaris? No treballem pel col·legi de notaris, però t'asseguro que en aquests moments hi ha una cosa que jo no crec que passi, hi ha tot aquest debat molt gran sobre la robotització. Jo no crec que passi, no crec que tinguem... Al sector públic això ho atenuarem molt, el sector privat serà bastant bèstia, amb segons quins... Ja ha sigut bèstia aquí, en el sector de l'automòbil, i no ens n'hem enterat. Però no soc dramàtic amb aquestes coses, no soc dramàtic, penso que efectivament influenciaran, però no soc dramàtic. El que sí que crec és que, el que sí que penso que és dramàtic és si no som capaços d'entendre el que està passant. Llavors sí que per exemple, en el món aquest del sector públic, ara estem en un projecte fantàstic, que no sé si ens en sortirem o no ens en sortirem. Estem en un projecte amb una empresa que vosaltres teniu el concepte rumba a casa clar, rumba del trasto aquest que escombra i que quan ha escombrat, diguem-ne, se'n va a carregar-se un altre cop. Ara ja n'hi ha que escombren, que freguen, que sequen i que espanten el gat. Tot, molt bé. I després també se'n van a carregar-se. Doncs tu imagina't que ara què tenim? Ara tenim gent en els carrers escombrant. Doncs imagina't que aquesta gent que està escombrant, dintre de poc temps, no sé si continuaran portant una escombra perquè segurament hi haurà detalls que només els faran les persones, però tu imagina't que són una mena de pastors de rumbes. O sigui que cada un d'ells el que ha de vigilar és que té 4 o 5 rumbes circulant per allà al voltant seu, la productivitat es dispara. O sigui, les ciutats, teòricament... I un gos d'atura rumba. Amb això, de Sony, el gos aquell de Sony que saps que... Veus, amb això no hi havia pensat. Però això ho he vist. És a dir, clar, tu agafes un poliesportiu, que és una... És que és brutal, és que no té res a veure. Llavors, nosaltres tindrem impactes d'aquests, i no els podrem aturar. Però la forma, diguem-ne, com jo crec que continuarem tenint, no només llocs de treball, que això a l'administració pública és molt difícil fer fora ningú. No, hi ha una altra cosa. Necessitem 2 coses. Una, necessitem, que els nostres llocs de treball tinguin sentit.
Nosaltres no volem ser gent que estiguem a llocs, diguem-ne, que tenim la sensació que s'han fet antics i que, mira, com que això no hi ha qui ho canviï, vivim de que no hi ha qui ho canviï. No volem tenir aquesta sensació. I dos, nosaltres continuem necessitant que entri i surti gent. Per mi, el gran problema que tenim davant de tot això, sabeu quin és? Per mi el gran problema que tenim és que la crisi, amb totes aquestes lleis que ha fet sobre la contractació, el que ha fet és que nosaltres tinguem administracions sense gent jove. Nosaltres tenim la sort que a l'empresa que l'equip que té l'Anxo són gent molt jove, de la que aprenem molt, són gent brillant. Aquest país té gent jove amb molts problemes i té gent jove brillantíssima. I aquesta gent brillant els necessitem al nostre costat. Ells necessiten feina, però és que nosaltres els necessitem al nostre costat. Els necessitem per fer tot això, perquè tenen un altre paradigma, perquè tenen altres habilitats, perquè aprendran de... Nosaltres els donarem molt valor, i tant que els donarem molt valor. La gent amb més experiència, i tant! Però, ostres, nosaltres tenim molt a aprendre, però molt a aprendre. I que s'hagi trencat aquest cicle, això és dramàtic. Comencem, Miquel? Bueno, jo crec que es mereix un aplaudiment, no? Després d'aquesta sessió que... S'ha fet dues sessions molt inspiradores. A mi em toca la part més prosaica. És explicar-vos els aspectes pràctics de la sessió d'avui. Aleshores, què és el que esperem de vosaltres? Primer de tot, moltíssimes gràcies per dedicar el vostre temps a la construcció d'aquest treball. Què és el resultat final que esperem de tot el dia d'avui? Un llistat d'oportunitats, d'idees, de propostes de futur en els diferents àmbits de gestió d'una administració local que ens serveixin d'inspiració perquè en el futur, en la feina que fem vosaltres i que fem tot punt del joc, podem plantejar projectes per donar resposta a aquests projectes concrets. Ara, us demanem idees, oportunitats que sabem que a curt termini són molt probablement no són viables, però volem mirar, com s'ha dit abans, una mica més enllà. Per tant, primera qüestió, no tinguem, diguéssim, cap recança en fer propostes agosarades. No se us demana a ningú de vosaltres que d'aquí un any tornem aquí i digueu, escolta, com està aquest tema del ramat de rumbes al teu ajuntament? No us demanem això. Estem mirant més enllà, com deia el Manel, volem mirar una miqueta més enllà, perquè ens pot aixecar la missió. La idea aleshores, per resultat final, són oportunitats. I per arribar a aquestes oportunitats volem fer servir una petita metodologia que és primer treballar amb el que diem reptes que tenim a diferents àmbits de gestió de l'Ajuntament. Hi ha molts àmbits, n'hem tingut que triar un grup limitat, som una sessió al matí, no dona per tot, hem dit alguns que ens semblen d'especial interès. Aleshores treballem per reptes que tenim a diferents àmbits de gestió. Com que la paraula repte és massa genèrica, preferim parlar, i es pot entendre que queda molt bé, és molt políticament correcte, preferim parlar amb el nostre responsable de temes de disseny de servei, amb en Jordi Parodi, etc. Preferim parlar de paraules més directes. Preferim parlar de necessitats que tenen els nostres ciutadans o que tenim a les nostres administracions. O fins i tot preferim parlar d'una cosa que és molt més directa. Quines frustracions tenim en el dia a dia quan ens relacionem amb els ciutadans o dintre les nostres administracions que no donem la resposta que nosaltres voldríem. Aleshores, sobre aquestes frustracions que tenim, i frustració és una que és més íntim, volem intentar identificar oportunitats de futur que aquestes noves tecnologies que teniu aquí llistades ens poden ajudar a resoldre. Aleshores, la metodologia és frustració, com ens agradaria resoldre i després com la tecnologia ens pot ajudar a resoldre. Si pel que sigui de la frustració fem una proposta i la proposta no es pot recusar cap d'aquestes tecnologies, doncs cap problema si volem fer la proposta, però no seria l'objecte principal d'aquesta sessió. Per tant, no estem clar, l'esquema mental no és sobre les tecnologies anem a pensar a veure com les podem utilitzar. No. Això és molt important. És sobre frustració, com ens agradaria resoldre-ho i si les tecnologies ens podran ajudar a trobar una solució a aquesta frustració. I ho volem fer amb un enfocus de ment molt oberta, per tant aquí ens podem esplaiar. Com diu la nostra frase que tenim aquí a l'entrada, tenim un Einstein, no sé si l'heu vist, just aquí a l'entrada tenim un vinil amb un Einstein molt gran, amb una frase seva que diu que la ment és com un paracaigudes, que funciona molt millor si està oberta.
Aleshores, és el mateix que us demanem a vosaltres, mentalitat molt oberta. Aquí no hi ha ni idees bones ni hi ha idees dolentes. Amb tots aquests tallers de creativitat, de design thinking que es diuen, no hi ha ni idees bones. Hi ha idees que les exposem i després ja farem un procés, diguéssim, metòdic, racional, en què hi ha idees que es descartaran perquè no toca, o perquè no són viables, o perquè democràticament decidirem que no són les més interessants. Ara bé, també ens diuen, els entesos, com el Xavier o altres persones, diuen que és molt important que fem aquesta pluja d'idees, perquè a vegades d'una idea esbojarrada i d'una altra idea esbojarrada surten interconnexions que hi pot haver una gran idea. I aquí diu que les idees s'han de també interrelacionar, interconnectar, aparellar i reproduir noves idees. Doncs fem aquest exercici, no tingueu recança en fer les vostres propostes i després ja farem un exercici metodològicament en què les anirem seleccionant i les anem triant o les anirem refinant. A nivell metodològic ja més concret, ens repartirem en 3 grups, després la Judit ens dirà exactament com ens organitzem, i amb els 3 grups treballarem amb el següent esquema. Com que aquesta és una de les sales, us puc explicar el procés que farem amb aquests papers que us hem apanyat. A les 3 sales hi ha la mateixa, diguéssim, esquema. El primer pas és aquest mapa, que li diem el mapa dels dragons, que és un mapa de l'edat mitjana, en el qual, a l'edat mitjana, quan dibuixaven el territori, dibuixaven el món, quan arribaven a un punt al qual desconeixien el que hi havia més enllà, dibuixaven un dragó, alguna bèstia mitològica. Què simbolitzava aquesta bèstia? Simbolitzava, per un costat, el desconeixement que tenien d'aquell territori, però també simbolitzava, subconscientment, les pors, totes les recances, els temors que tenia, diguéssim, les persones respecte al que es podien trobar en aquest any. Però el primer que farem és que pensem en els dragons de l'administració. Aquest és un taller en positiu, en constructiu, pensant en l'oportunitat, però el primer que farem serà al revés, serà en negatiu. Serà pensar quines pors, quines recances, quins condicionants, quins límits té l'administració. Això no serà possible, això no ens deixaran, a nivell polític és impossible, a l'administració no tenim gent jove com volem canviar-la. Tot el que es podeixi en negatiu, que pot condicionar totes les propostes que després volem fer, ho posarem en aquest primer exercici. I ho farem en aquest primer exercici perquè volem fer un buidatge mental, perquè després durant tot el reste del matí no us deixarem mencionar cap d'aquestes pors, ni temors, ni recances, ni dragons que tots tenim a dintre. El que faci servir alguna d'aquestes pors, algun d'aquests temors, durant l'exercici que ve posterior, que és en positiu i constructiu, doncs, diguéssim, ha de ser bombardejat pel resta de companys de pòstits, perquè aquesta és una sessió amb molts pòstits, de pòstits per deixar clar que estem mirant endavant i no estem mirant enrere. El següent pas serà el tema d'analitzar quins són els punts forts de les administracions locals. Escolta, volem canviar moltes coses, però sobre quins fonaments? Les administracions locals, quan parlo d'administració local, ho dic perquè aquí pot haver gent, ajuntaments, consells comarcals i diputacions, que totes són molt importants. El que volem és quines les oportunitats aquestes de futur en què ens hem de recolzar, quins fonaments tenim ben assentats a les administracions locals. I ho volem tenir molt present. A partir d'aquí entraríem ja a la part ja més concreta de les propostes. Primer fem per cadascun dels àmbits de gestió, cada grup treballarà 4 àmbits. Primer, identificació de les frustracions d'aquell àmbit, per exemple, serveis socials de la gent gran. Quines frustracions tenim? Que segur que tots tenim experiències o personals o professionals, que en podem explicar moltes. N'hi ha algunes que ja hem treballat prèviament, les volem completar conjuntament amb vosaltres. I sobre aquestes frustracions farem un segon exercici, a continuació, de propostes, oportunitats de futur, de com millorar el servei que estem donant, en aquest cas, a la gent gran. I això ho farem àmbit per àmbit. Quan hàgim acabat els 4 àmbits, tractarem un altre tema que també creiem que és especialment important. No sé quants de vosaltres heu vist la sèrie aquesta que es diu britànica, que es diu Black Mirror. Algú de vosaltres una sèrie una mica rara, de friquis. Tots els que l'heu vist, els 2 o 3 que aixequeu la mà tímidament, perquè la veritat és que és... Doncs, allà, en aquesta sèrie es tracta
el que diríem, el podem anomenar, o tractarem específicament, el que són els riscos, les amenaces o els dilemes ètics que es poden plantejar l'ús de totes aquestes tecnologies de forma intensiva en el sector públic. I també ho volem tenir en compte. Hi ha oportunitats, però hi ha riscos també, i les volem tenir molt present. I per acabar aquesta sessió de treball en grup, que farem individualment, volem també treballar sobre una frase del Jeff Bezos, el president d'Amazon, que ell diu que Amazon sabeu que ha trencat models de negoci, ha sigut disruptiu en molts àmbits, però ell té una frase que diu, literalment, que quan ell planifica el futur, pensa en el que canviarà, però sobretot pensa en el que no canviarà en els propers 10 anys, també. Perquè el que no canviarà ja ho sap. I el que no canviarà és també un element molt important, que quan aquestes oportunitats s'han de reposar amb el que no canviarà, perquè no canviarà tot. Hi haurà molts canvis disruptius, però hi ha algunes coses bàsiques, fonamentals, i no vull començar a dir coses perquè això és el treball que devem nosaltres en el grup, que no canviaran. Doncs hem de tenir en compte, perquè aquestes, totes les propostes de valor de futur que vulguem donar, doncs hauran de tenir-ho en compte. Aquests àmbits que no canviaran, que estem convençuts que no canviaran. I què diu? Doncs, home, el tema del preu. Jo sé que això no canviarà. És a dir, ningú comprarà a Amazon en el futur, encara que Amazon doni millor servei, etc., si el meu preu no és igual o menor que la competència. Doncs això treballo. Ningú tampoc comprarà Amazon si jo reparteixo més lent que la competència. Si la competència ho fa en una hora i jo ho faig en un dia, doncs això no funcionarà. Per tant, hi ha algunes coses que en el sector privat té clar que no canviaran. Jo crec que en el sector públic també hi ha alguns elements que no canviaran. Això serà el treball en grup, que farem repartit. Ho farem en 2 tandes, en 2 sessions més o menys d'1 hora. Per tant, aproximadament d'aquí 1 hora a 3:15 doncs tornarem a fer, farem un descans, 20 minutets, mitja horeta. I al final de tot, d'aquestes 2 sessions de treball que farem en grups, el que farem és tornarem en aquesta sala, posarem en comú les conclusions i farem una sessió de síntesi amb el Xavier i amb el Manu. Farem una mica de resum de les conclusions de cada grup. Aleshores demanem a cada... Em sembla que algun grup teniu triat moderador, no? Humberto, tu tenies per un costat? Sí. L'Humberto, de l'altre grup, qui fa la votació? L'assistent virtual que també és molt bé, assistent. Perfecte. I el meu grup, qui s'anima? De fer una mica de resum de conclusió de les propostes. Tu mateix. Tens capacitat. Sí, està certificat amb metodologies. Molt bé. Doncs, Humberto, vols començar tu? Sí? Et sembla bé començar tu? Pot ser sí, Sí, no estava preparat, però bueno. Fem un resum de només la part de propostes, perquè una mica més de temps. De totes formes, tot el que ens heu proposat ho recolirem i ho sintetitzarem. Però, i aleshores ens comentes només les 2 o 3 propostes més importants de cada àmbit, només com un flash, no? De l'àmbit de promoció econòmica, parlàvem de les dificultats de les pimes per competir i el desenvolupament del comerç local, i parlàvem d'una d'habilitat amb intel·ligència artificial, una plataforma de comerç per promocionar el comerç i augmentar el volum de vendes. Parlàvem també de la millora no sé explicar-ho. Sensorització. Sí, amb Big Data i totes les coses, millorar els sectors, aquest no sé com ho has d'explicar. El tema és que es vol sensoritzar o es vol proposar una proposta de sensorització per al control i seguiment de les obres i dels temes turístics, control de sorolls i demés, per poder regular i seguir aquests efectes. Després l'altre és... El personal qualificat i motivat és una de les necessitats que trobem a les administracions locals, proposant la creació de portals web i guies de formació que necessitin detectin necessitats actuals i futures i que facilitin la inserció laboral de les persones.
Llavors això ho faríem oferint perfils creats amb Big Data, intel·ligència artificial, que siguin capaços de recollir les dades que hi ha a les empreses, de les empreses presents i futures, i que siguin capaços de casar-ho amb els perfils que tenim ara, i que aquests perfils també proposar-los eines de formació per poder-se adaptar a les necessitats actuals i futures del mercat local, a nivell local. En quant al col·lapse, temes de mobilitat, per col·lapse de trànsit proposem que hi hagi semàfors que detectin la circulació, passos de vianants amb sensors, un sistema d'intel·ligència artificial que permeti la seva regulació automàtica. Per que fa la gestió eficient del transport públic, crear sistemes d'apps, una app sota demanda, que la gent pugui demanar i proveir els sistemes de transport en funció d'aquesta demanda. I finalment, pel que fa a la creació de nous models de mobilitat, crear una plataforma de guia a la gent del poble amb la finalitat que presentin i manifestin els models de mobilitat i d'aquesta manera l'administració s'adapti a aquestes necessitats i realitzar les infraestructures necessàries, i per això faria servir Big Data i Internet de les coses. Pel que fa a la part de territori i mobilitat, a la part d'eficiència energètica, reducció de taxes per eficiència energètica, és a dir, qui detectava mitjançant Big Data, suposo que també de les coses podíem arribar a fer-ho, reducció de taxes per eficiència energètica. La gestió de residus, tenir sistemes de gestió de residus predictibles, en la qual faríem Big Data per recollir la informació, intel·ligència artificial per gestionar-la, drons per veure si hi ha, per exemple, coses fora dels contenidors, poder-les detectar, i Internet de les coses per saber coses com ara si els contenidors estan plens. Amb intel·ligència artificial identificaríem el reciclatge per premiar el ciutadà o el convers. I això ho faríem en sistemes d'Internet de les coses. Serien els canals. Organització i gestió, per part d'una burocràcia excessiva, hem trobat que podrien fer actes administratius automatitzats en sistemes de Big Data, de recollida de dades, intel·ligència artificial per poder produir l'acte, Internet de les coses per quan s'hagin de tenir dades que no es tenen en paper, i blockchain per poder-les assegurar de manera distribuïda. Aquests actes administratius que podrien fer automatitzats per intel·ligència artificial serien assistir per una persona en cas de recurs. Substituir els registres públics per sistemes municipals, per sistemes de blockchain, estaria lligat també a això. I finalment hem pensat també un chatbot per entrenar l'atenció al ciutadà. Molt bé, la identificació electrònica mitjançant sistemes de reconeixement facial per intel·ligència artificial. Molt bé, això. Molt bé. Estem i Anna, Anna i... Eva i Anna. Amb l'assistència d'en Jordi. Molt bé. Ho posem aquí baix o us ho posem aquí dalt, com si esteu més còmodes? Ens hem sigut més desordenadets, ells eren molt més posats, els nostres una mica més avançats. El tema de la seguretat i els serveis de la via pública, que ens ha tocat a nosaltres, una de les prioritats que hem posat són sensors. Sensors que augmenten o disminueixen la llum dels carrers en funció de si hi ha activitat o no hi ha activitat. O sigui, si la gent passa pels carrers o no hi passa, puja o baixa l'activitat de la llum. Cotxes intel·ligents... Un tema de pilones en els carrers que en funció de les necessitats les podríem imprimir en 3D i això ens donava una doble finalitat, que era una, evitàvem
procediment administratiu complex, o sigui, no havíem de fer licitacions per comprar material de la via pública, i per l'altra ens permetia que si algú no pagava i tal, doncs ja li posàvem la pilona immediatament. I després fèiem... dèiem, és una idea una mica complicada que la d'això ja no hi és, i ara no sé si la vull explicar, com una mena de segell o de premi cap al ciutadà pel compliment de la normativa en funció del blockchain, o sigui, si a través d'un sistema de blocs podríem saber si un ciutadà compleix més o menys coses en el... Ciutadà cívic. Cívic, exacte, com un segell de ciutadà cívic gràcies al blockchain. I llavors hi havia tot un tema de drons controladors de delictes i que podrien estar fent de vigilància. Sí, no? Què era? Perfecte. He deixat alguna cosa? No. El tema dels serveis socials i la gent gran, hi ha tot un bloc que hem acumulat que eren robots assistents que ens ajudaven a fer 1000 coses, o sigui, des de robots que ens anaven a fer la compra al súper, que ens acompanyaven a fer passejos a la gent gran, videoconferències amb robots. Hem acumulat moltes coses, hem sigut molt desordenats. Sí, aquest, bueno, lo de les receptes saludables. Sí. Realitat virtual que per viatjar pel món, ja que no es poden moure de casa seva. Exacte, des de casa que poguessin viatjar a través de la experimentar virtual. l'exterior. Sensors a la nevera per detectar si hi havia moviment dins la nevera i si s'alimentaven bé o no. Un assistent per elaborar receptes saludables en funció de tot aquest... Vida saludable, acompanyament en robots i sensors, era tot això. Com podeu veure, zero tràmits, aquest era la nostra estrella, tota l'estona estava sortint i al final en Jordi no ens l'ha deixat posar perquè el posàvem a cada panell. Tan sols I no el deixava posar. I llavors hi havia tot un tema de sensors a casa per evitar caigudes, per controlar el nivell de benestar de la gent a casa seva. Sí, hi havia un tema de lectors de retina, no sé si l'ha recordat. Lectors de retina per saber l'estat anímic de les persones i poder controlar depressions i soledats i aquestes coses. Suïcidis, primera causa de mort no natural. Això ho controlarem també. Es pot controlar, no? Perquè el trànsit s'ha reduït, els accidents, mortalitat. El tema de territori i medi ambient, teníem uns robots que ens recollien les escombraries porta per porta, que inicialment havíem creat uns contenidors o papereres biodegradables, però que si ja evolucionem cap a robots de recollida porta a porta, els contenidors ja no ens farien falta. Llavors hi havia tot un tema d'autoritzacions. Sí, per la inspecció de les activitats, que en comptes d'anar algú físicament, doncs tenir sistemes o bé una càmera de videovigilància o que hi hagi sistemes que automàticament puguem, sense desplaçar-nos, puguem fer aquest tipus d'inspecció. En la sol·licitud de l'obra hi ha autoritzacions que fessin la inspecció virtualment i l'estat de disposició. Sí, també s'ha repetit en tots els àmbits que hem treballat, que considerem molt important que totes les administracions locals estandaritzem la recollida de dades perquè cadascú a l'hora de tramitar els expedients recollim dades diferents i després és molt difícil fer un creuament de dades, tots anem fent la guerra per la nostra compte i que hauríem de posar-nos d'acord. I finalment tenim el d'organització i gestió, m'he deixat alguna No, la primera el d'organització i gestió, que com a més important teníem tot el tema de les identificacions i les signatures via buscar sistemes fàcils amb el blockchains o identificacions via veu o via retina, que he sentit que ja s'estava fent això.
un Siri virtual o un funcionari virtual que dèiem que a part que li puguis fer consultes de tot tipus, que a qualsevol hora el tinguis a disposició i que li fas la consulta de l'administració en la qual necessita un tràmit i això era una cosa interna nostra dels treballadors públics que era un holograma assistent legal, o sigui que si tu estàs preparant un servei o qualsevol cosa tens el teu assistent legal que et diu això ho puc fer d'acord a la 39 i a la 40 i a la tal qual, doncs el tens immediatament i no has de fer consultes, assessories i tot això perquè ja te respon directament. I aquesta... Sí, bueno, les tres més votades al servei. Explica les tres votades. Sí, Vale, doncs això, molt bé. doncs ja està. Escolta, molt bé. Àngel, ens explicaràs a l'últim grup. Molt resumidament, ajudeu-me. Amb la vessant de serveis socials amb la gent gran, bàsicament en grans blocs ens hem centrat per una banda amb el que seria la prevenció i la predicció de necessitats, per tant a través de Big Data, tant de cara al que seria el propi potencial dependent, per dir alguna cosa, però també des de la vessant de la proactivitat administrativa a través de compartir informació, ja detectar a priori quines possibilitats hi ha de que un pacient o una persona tingui tendència a tenir dependència. Després també a nivell d'habitatge, tota la part de domòtica, evidentment d'adaptar la preparació d'habitatge específicament perquè estiguin adequats a les necessitats que poden tenir aquestes persones i també hem coincidit amb algú de vosaltres en tot el tema de tenir una vessant no tant d'assistència social de cara al dependent, sinó també en el sentit de socialitzar-lo més i de que pugui tenir alternatives d'oci a través de la connexió virtual per no perdre la connexió amb el seu entorn físic, familiar o fins i tot viatges que algú de vosaltres ha comentat i que per tant pugui fer-ho des del seu propi entorn domèstic. Molt resumidament, en quant a la mobilitat, destacàvem sobretot el tema de potenciar molt el que seria tot el transport públic a través de noves eines tecnològiques, per exemple a través de tarifes planes anuals de transport públic que siguin totalment transversals per qualsevol mena de transport públic, temes d'estratègia també a través de noves tecnologies per potenciar aparcaments, el tema del sharing, de compartir vehicles a través d'informació de Big Data, de tecnologia també d'intel·ligència artificial. I també una cosa que hem trobat interessant és per intentar minvar tot el que seria la circulació de transport més comercial, pensar en sistemes autònoms i intel·ligents com podrien ser drons per al repartiment o a través de robòtica per al repartiment de mercaderies i per tant evitar que hi hagi massa contaminació i massa volum de circulació a el que serien les carreteres. Dic una quarta que també hem incidit molt en el tema de fomentar molt més a través de les noves tecnologies el que és l'educació als futurs conductors sobre el que seria la mobilitat sostenible en el futur. A nivell de seguretat i serveis de la via pública, coincidim, bàsicament són dos blocs, però bàsicament coincidim molt amb el tema a través també de sistemes tecnològics, la implicació de la ciutadania en la resolució d'infraccions o de pràctiques poc cíviques, també el tema de reconeixement a persones que sí que fan en positiu, que fan accions positives per la convivència o per el manteniment de l'espai públic a través d'una base de dades, del Big Data, per poder tenir un cert reconeixement. Què més? Sí, també assistència virtual per realitzar denúncies de cara al ciutadà perquè sigui molt més fàcil el tràmit de poder comunicar o denunciar una mala pràctica, fer-ho de manera més telemàtica. Dic molt ràpidament. Des de promoció econòmica, sobretot en tema de donar alternatives a tema de conciliació, de precarietat laboral, coincidia molt amb tot el que siguin eines adreçades amb el que és la promoció del teletreball, amb tot el tema de... Sí,
per reactivar o per evitar el que seria la pèrdua de comerç autòcton en els municipis, crear algun tipus de format comercial que sigui competitiu i per tant intentar fomentar l'establiment de comerços intel·ligents i que et puguin oferir, que això de fet és una cosa que ja es posa en pràctica, però es puguin oferir un aspecte, algun element experiencial diferent, però que a més integri altres aspectes com d'accessibilitat per a les persones que tenen discapacitats o tenen limitacions, el fet de fer productes a mida exclusivament per tu i que fins i tot lligat amb tema de 3Es o altres tecnologies que es puguin fabricar en el moment per tu. Aquí te l'he comentat i bàsicament seria això. El tema de turisme incidia molt el tema de personalitzar l'oferta turística i també de mirar de virtualitzar el que és el factor turístic per intentar evitar el que és la petjada turística en territoris on estan massificats i intentar veure quins elements realment necessiten que hi vagi físicament al territori i que per tant afectis en aquesta degradació, en aquesta massificació, o mirar aquells aspectes que des d'un punt de vista més virtual també et poden oferir la mateixa experiència com si estiguessis in situ en el recurs turístic. Molt resumidament seria això. Molt bé, quan vulguis fem una mica de cluenya, ens sentem per aquí, si us sembla bé, per posar-nos còmodes. Però ara aquests dies fa... Ho dic perquè és molt tard i anem a... Però aquests dies ahir sortia quines eren les previsions que va fer Bill Gates fa 20 anys. Em van encertar moltes. Es va equivocar, no? Quan fem aquests exercicis, la gràcia seria que d'aquí uns quants anys ens tornéssim a trobar i veure què és... Jo crec que el que ens passaria seria que amb molt poques coses, em sembla, amb algunes segur, però amb molt poques coses ens equivocaríem amb el què. Jo crec que més que saber si això passarà o no passarà, la majoria d'aquestes coses passaran. No sabem quan exactament, això ens costa identificar. Moltes d'elles, algunes que ens imaginem que seran d'aquí 4 dies, perquè en parlem molt, potser un cotxe sense conductor, jo crec que potser tardaran una mica més, altres que no en parlem tant, jo tinc la sensació que, ostres, les viurem amb molta naturalitat en els propers anys. El com i el qui també serà molt important. Qui ho fa? Aquí hi ha un debat que nosaltres hem de ser partícips d'aquest debat. I és que hi ha coses que sempre hem donat per descomptat que les faríem nosaltres. Crec que en el futur hi haurà un debat sobre el qui i nosaltres hi hem de participar perquè potser nosaltres passarem a fer noves coses. Però aquest futur que us esteu imaginant és polièdric i a la vegada és molt connectat. Quan una cosa és molt polièdrica i a la vegada té moltes connexions, vol dir que és més complexa. I hi ha dues maneres d'afrontar la complexitat. Una que és incrementar la pròpia, tu intentes resoldre la complexitat fent-la més gran. Això no és un bon camí, segurament. I menys amb les nostres circumstàncies. Nosaltres hem de ser capaços de no sentir... Nosaltres hem de ser capaços de fraccionar aquest tsunami per afrontar-lo. I amb exercicis com el d'avui jo crec que anem avançant, perquè ens adonem, ostres, de la riquesa que surt al darrere de tot això. I aquesta riquesa l'hem d'afrontar, però no l'hem d'afrontar, com us deia abans, només des d'un departament que sigui capaç d'afrontar tot això, no. L'experiència d'internet ens ha de servir d'alguna cosa. Em sembla que la forma d'abordar-ho és com ho hem fet aquest matí. És tenir les tecnologies aquí, però no pensant des de la tecnologia, sinó pensant des dels ciutadans i des de les coses que hem de fer. O sigui, ja arribem a la tecnologia. I a més, quan arribem a la tecnologia, no arribem a una tecnologia. Arribem a una hibridació de tecnologia. No és una tecnologia, són diverses tecnologies. Hi ha moltes tecnologies que ja ni en parlem. Però tot això sense electricitat no funcionaria. És a dir, és una hibridació de tecnologies i no només de les clàssiques, sinó també és una hibridació de les tecnologies aquestes noves. El Big Data i la intel·ligència artificial i l'internet de les coses i moltes vegades la robòtica seran, diguem-ne, peces, diguem-ne, d'un mateix tablero. Hi ha una cosa que em sembla que és molt interessant. Davant de tot això, jo us proposo que no tornem a fer plans 4.0 ni plans d'innovació. Crec que ens equivoquem. Crec que els plans ja hem sabut
el que és. Crec que ara hauríem de fer una altra cosa. Hi ha una cosa que m'ha agradat molt, que m'ha dit l'Anxo, del grup que ha sortit, no? És que pensem una mica més en mentalitat startup, i això no ho faran des del Parlament, ni ho faran des dels ministeris. Si no ho fem des dels ajuntaments, no ho farà ningú. Startup per crear valor públic. Startup per crear valor públic. I tenim limitacions, escolta, sí, però en el món de limitacions n'hi ha de tot arreu. En tenim nosaltres i també n'hi ha els altres. Doncs jo crec que aquí em sembla que és molt interessant aquesta idea de, per exemple, us poso un exemple del que vol dir això. Això vol dir, per exemple, fer menys plans pilot i fer més prototipus. I incorporar més gent en aquest procés d'experimentació. Jo crec que aquí tenim diversos reptes. Un és, per exemple, com generem noves externalitats, com ajudem, diguem-ne, que passin segons quines coses. Una de les responsabilitats que tindrem, i aquesta que haurem de pensar molt seriosament, és tots els temes de les infraestructures. Hem de fer que internet sigui realment com l'electricitat, ho hem de fer, ho necessitem. I dos, hem de prendre molt seriosament el tema de la ciberseguretat. Però no els tècnics, ens hem de prendre seriosament tots, si només se'l prenen els tècnics no funcionarà, perquè la majoria de problemes de ciberseguretat, els grossos de veritat no han vingut, però problemes tècnics han vingut, diguem-ne, per activitat de les persones. El repte que tenim al davant és un repte fascinant, que alguns el plantejaran des d'un punt de vista estrictament de les amenaces. D'amenaces n'hi ha hagut sempre i n'hi continuarà havent. El que tenim al davant és una gran oportunitat, i si algú dubta que el que tenim al davant és una gran oportunitat, que comenci a mirar les vostres pisades. Si algú dubta que això és una gran oportunitat, que miri les pisades. Home, ja han posat els dragons, ei, ja hem començat per aquí, no som ingenus, no som ingenus. Però si algú dubta que això va de clau d'oportunitat, que miri les vostres pisades. Crec que l'exercici aquest que hem fet aquest matí d'identificar noves oportunitats, si voleu inspirats per totes aquestes tecnologies que ens permeten, però inspirats, guiats però per la creació de valor públic. Aquest és el tema. Les administracions fot 100 anys i d'aquí 100 anys tenen sentit si creem valor públic, en contextos diferents. Ara a nosaltres ens toca crear valor públic, però el que no podem fer és crear valor públic com si volguéssim llaurar un camp i ho féssim amb bous. No ho podem fer. I avui, en el món aquest, diguem-ne, els tractors es diuen, doncs les tecnologies que hem parlat i les oportunitats tenen la cara que li heu pintat. Escolta, moltíssimes gràcies, Miquel, Judit, Jordi, i moltíssimes gràcies per tota la possibilitat, diguem-ne, de compartir això i d'acabar la jornada, diguem-ne, amb una llista tan gran d'oportunitats. Un aplaudiment a Xavier. Només dos cosetes per acabar. Primer, donar-vos moltíssimes gràcies per acompanyar-nos tota aquesta estona. Una pinzellada molt ràpida, amb startups, totalment d'acord. És a dir, que les startups podem aprendre moltíssim. L'última, ara estem fent un pilot amb una solució que es diu Mobile Connect i vam convidar els ajuntaments d'aquest pilot a fer la presentació inicial i la vam fer a la Barcelona Tech City, a Palau de Mar, perquè veiessin l'ambient de les startups que tots ens hem d'anar aprenent. Dos, amb això dels prototipus, sabeu que també des del Consorci que estem llançant en aquest àmbit d'innovació, plantejar com resoldre determinades problemàtiques amb una filosofia de reptes. I tenim una metodologia de treball i unes eines tecnològiques per gestionar-ho. Està a la vostra disposició, o sigui, vosaltres considereu que tenim algun repte que voleu plantejar, que en lloc de fer plans anem a veure com, diguéssim, col·laborativament, amb la creativitat col·lectiva, doncs l'enfoquem. Nosaltres tenim les eines i la metodologia per ajudar-vos. Molts de vosaltres ja la coneixeu perquè us enviat correus electrònics, però està a la vostra disposició. I ens agrada molt treballar sobre reptes que es converteixin en prototipus, que validin els ciutadans i després ja parlarem d'implantacions on hi ha diners. I també, perquè m'ha tocat la fibra, tots els que tenim vocació de servei públic, que aquí som tots, quan veiem el que diu el Xavier, que tenim un repte fascinant, doncs és així. És a dir, aquí hi ha una oportunitat enorme d'aconseguir assolir aquests objectius que ens plantegem amb aquestes tecnologies. I això ens encoratja i ens dona ànims amb totes les batalles del dia a dia, que són enormes, els dragons que ens costa tant. Aleshores, com que som molt conscients que vosaltres sou gent inquieta, gent amb empenta, gent que diem nosaltres intraemprenedora,
però que tot i així tenim alguns moments una mica baixos, que ens costa una mica tirar endavant, que tenim alguna ensopegada, o en contractació, o en recursos humans, o en algunes valoritats de les obertes, etc., que ens hi trobem tots en diferents àmbits. Des del Consorci OC, des dels laboratoris del Consorci OC, hem elaborat aquest producte que ajuda en aquests moments i que soluciona. Es diu Burocrazepam. Algú potser el coneixeu. Com diu el prospecte, és un relaxant per atacs de burocràcia i funcionaritis extrema. I diu que cada comprimit conté empatia, paciència, alegria i molta motivació. Nosaltres sabem que de tot això en tenim molt, però jo crec que, diguéssim, mai està de més una mica de més. Aleshores, us donem a tots vosaltres aquest petit detall de reconeixement per la vostra col·laboració, el Burocrazepam. És la segona edició que fem, hem fet Burocrazepam sol i ara ja anem pel Forte, aquesta és la versió. Creiem que hem d'anar incrementant la dosis, malauradament, perquè a vegades sembla que no anem a millor a nivell de burocràcia. Us donem aquest petit detall a tots vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies.